I hem posat en marxa aquest projecte d'univers digital. És un espai immersiu on els adolescents poden venir a aquesta sala i viure aquesta realitat immersiva que d'alguna manera els desconnecta de la realitat difícil i dura que estan vivint. Aquells pacients que en algun moment de la seva estada no es poden moure de l'habitació per la seva condició clínica, des de l'habitació poden posar-se les ulleres i poden desplaçar-se a una sèrie de continguts que s'han co-creat amb ells. Però no és només distracció, que sigui també profitós per la salut, l'estat biopsicosocial i l'estat emocional, que és bàsic per aconseguir un millor estat de salut aquí a l'hospital. También nos dan la oportunidad y la opción de poder conocer a gente de aquí del hospital, ser amigos. Quan tu parles del Barça o del futbol en aquests pacients és una cosa estimulant, no? El fet que el Barça estigui formant part també d'aquest projecte no només ens ajuda amb el tema financiació, sinó ens ajuda a que el propi projecte agafi un estàndard i puguem fer aquesta col·laboració amb Fundació Barça, l'equip d'innovació i Vall d'Hebron, que ajuda moltíssim en aquest projecte.